Jornada de Danses del Maestrat. L'any 2020, durant el qual el grup de danses Lo Cirilo celebrava el seu 25è aniversari, la il·lusió que tenien era la d'organitzar la quarta trobada de danses del Maestrat. Però per circumstàncies sanitàries, que tots i totes coneixem, no va ser possible. Aquesta vesprada ens ha fet tindre encara més, aquesta espera, disculpeu, ens ha fet tindre encara més ganes de retrobar-nos i gaudir del ball i la música tradicional. A continuació, els anem a explicar un poc el que farem esta vesprada. La trobada consta d'un recorregut tancat que comença i acaba en aquesta plaça de l'Església. Hi ha 6 punts de ball on els grups oferiran les seues danses de manera simultània i 6 punts d'espera on els altres descansaran. El recorregut acabarà quan tots hagin passat per l'escenari de la plaça de l'Església, on tots els grups ballaran les voltes per acomiadar l'acte. Comencem, però, convidant a l'escenari el nostre alcalde, Francisco Juan Marx, que ens vol dedicar unes paraules. Bona tarda a tots i totes els que ens acompanyeu, representants municipals dels pobles participants, companys de corporació, grup de danses i a tot el públic. És un goig per al nostre poble acollir este acte organitzat per un dels nostres col·lectius locals, el grup de danses Lo Cirilo. Sempre dic que Alcalà, Alcossebre, som rics en col·lectius i afortunats de poder comptar en associacions locals que són la columna vertebral de la nostra cultura. Jo estic segur que aquest esforç que fan així en el nostre poble, també tots i cada un dels grups de danses que avui ens acompanyen, el fan en el seu poble, per tant, també els seus pobles són molt afortunats. Però els grups de danses són molt més, són un espai de convivència entre generacions, formats per veïns i veïnes que es dediquen a difondre i a fer que sobrevisquen les nostres tradicions. Així que per molts anys de grups de danses, per molts anys de trobades comarcals i que continuen aquests grups de danses sent un espai per a fer poble i per a sentir-nos orgullosos de la nostra. Moltes gràcies i benvinguts. A continuació serà Josep Meseguer Carbó, membre de la Coordinadora d'Entitats, qui ens vol dedicar unes paraules. Alcalà, gràcies. Ajuntament, grup de danses Lo Cirilo d'Alcalà de Xivert, gràcies. Gràcies a tots els presents, gràcies als grups de danses de tots els pobles, gràcies i gràcies. I a les gràcies li hauríem d'afegir les gràcies de seguir invertint, i si no ho fem, ho hauríem de seguir fent, perquè la cultura, perquè este patrimoni tan especial que és la música de corda i la música de dolçaina amb el ball, continuen sent patrimoni, no en extinció, sinó patrimoni viu i que és part de les festes dels nostres pobles en naturalitat i també d'un dia que trobem per estar junts la gent del Maestrat. D'una punta a l'altra, des d'Albocàsser, passant per Benicarló, Càlig, La Jana, Les Coves, Peníscola, anant a l'altra punta, Geneta, Xodos, Benafigos, Vistabella, Santa Magdalena, tornem cap a Cí, de Polpís, la Torre Domènec, Vinaròs, Xert, i tornem avui a Cí Alcalà. Alcalà, gràcies. Perquè després de 2 anys de no poder fer la celebració dels 20 anys de Lo Cirilo, perquè resulta que havíem de vindre a Alcalà a celebrar-ho i hem hagut de passar aquests 2 anys de letàrgia, però hem tornat, 20 anys del Cirilo i quarta trobada de danses del Maestrat.
pareix que siga poca cosa, però quan va començar aquell 2016 a Xert, va ser impossible, i ho hem anat fent possible. Sabem que des de la Coordinadora d'Entitats del Maestrat hem senzillament posat l'engranatge, han treballat moltíssim des de l'Ocirilo, i això és el que volem dir, l'agraïment, i també l'agraïment a aquells que agarraran el testimoni, que esperem que siguin molts pobles, i per insaculació, en un saquet, traurem la bolleta del poble següent i que puguem seguir escrivint eixa cinquena, eixa quinta trobar de danses del Maestre. Sense més, gràcies a tots per estar i esperem que disfruten de la música de ball tradicional. A continuació serà Maria Eugenia Gutiérrez, presidenta del grup de danses Lo Cirilo d'Alcalà, qui ens dirigirà unes paraules. Autoritat. Festeres i festers, membres de la Coordinadora d'Entitats, veïns, veïnes, amics dels grups que ens acompanyen avui, bona vesprada. El grup de danses Lo Cirilo vos dona la benvinguda a la quarta trobada de danses del Maestrat. Les meves paraules van dedicades a totes aquestes persones que tenen com a afició el folclore tradicional, tant ballant o cantant com tocant algun instrument. M'agradaria que des d'ací, en un dia com avui, en el que el meu poble està ple de balladores i balladors i músics, els farem un més que mereixeu reconeixement i els donarem les gràcies per fer tot el possible perquè no es perdin les nostres balls i la nostra música. Rondalles, grups de danses, colles de dolçainers i de baleters, moltes gràcies. Va per vosaltres.